que pots estar a punt de perdre el teu treball, si estàs en l'atur, si creus que cal parar la prepotència, la intolerància i el menyspreu cap a tots i totes nosaltres, si et sents enganyada, estafada i robada pels governants, si penses que el govern valencià adopta mesures abusives i dictatorials i si consideres que les persones usuàries i treballadores no hem de pagar la seva pèssima gestió amb el nostre treball i els nostres serveis públics, no et resignes, no et mossegues la llengua, no et guardes la ràbia i la indignació. Trau el teu coratge i dignitat i alça la teua veu, perquè totes i tots junts seguim reivindicant el nostre dret a l'educació pública, la sanitat pública, l'atenció a la dependència, els serveis públics i una justícia igual per a tots i totes. Exigim aquests drets i exigim la depuració de responsabilitats en el Consell. Endavant!